Presentem La vida creix, de Marc Granell, i Dibuixos de Paula P., una antologia molt personal del poeta valencià que ha sigut publicat per Andana Editorial dins de la seva col·lecció Vagó de Versos. Marc Granell, Paula P., benvinguts. Una antologia que se deu la tria a Josep García. Què trobem? Quins versos trobem així, Marc? Doncs així trobem versos de tota la meva obra, de la feta per adults i de la feta per a infants, però amb una característica que el diferencia de les altres dues antologies que han existit recentment, que és que n'hi ha poemes també inèdits, que jo li vaig passar a Josep Vicent i ha tingut d'haver introduir-los perquè ha dividit el llibre en tres seccions i aleshores ha ficat els poemes que anaven bé a cada una d'aquestes temàtiques i a cada una d'aquestes seccions. I això és la característica principal que té per a mi. I un gran llibre sobre la pau. El llibre, clar. Un gran llibre sobre la pau. Sobre la pau, sempre. Paula, com ha sigut treballar, sobretot en un llibre de poemes, on és tan important la il·lustració, i una il·lustració molt especial. Com ha estat el treball? A veure, doncs per a començar, un plaer i un honor il·lustrar a Marc, o sigui, això no hi ha paraules que ho descriguin. I la poesia, la veritat és que per a il·lustrar és molt suggeridora, com que de seguida comença a generar imatges en la ment, no? Aleshores, el procés és molt fàcil, ara, inicialment. L'altra cosa és acabar de copsar en una sola imatge el que vol expressar el poeta, no? L'estil de les il·lustracions o el tipus d'imatges o això, no ho sé, això va així a soles. Els colors els va dictant un poc el caràcter del llibre, que jo tenia la impressió que havien de ser colors vius, havia de ser alegre, havia de ser positiu, i bueno, pensa que, no ho sé, jo estic contenta del resultat. I perquè tries tres, dins de la paleta de colors tries tres molt concrets. Sí, això la veritat és que quan tries colors ho faig prou intuïtivament, no pense massa en el significat dels colors ni res, però bueno, sí que m'agrada treballar en paletes limitades perquè pense que bueno, que acaba donant la limitació de recursos acaba donant peu a una major creativitat en les solucions. I de manera aïllada cada il·lustració se pot considerar també un poema. Tu què penses? Que bonic. Tal vegada perquè a mi és un llibre que m'agrada molt, però per exemple esta gran fira d'una manera aïllada sí que és molt suggeridora. O la il·lustració que fas als poetes, o la il·lustració que fas al final dedicada a la muntanya, no? El llibre, la casa, de manera aïllada, no, se complementa. Creus que no sabem mirar la imatge com a poesia, que és el que devien de fer? Que ara que això ja se... En romans ja ho varen dir, no? Allò de poesis... Què penses al respecte? Bueno, penso que les il·lustracions, especialment les il·lustracions d'un llibre, haurien d'aportar part del discurs al llibre, no haurien de ser reproduccions ni ornaments als textos. Aleshores, en aquest sentit, pues, l'esforç és així, no? És afegir alguna cosa, contar alguna cosa més, en definitiva, expressar el mateix que està volent expressar l'autor del text en un altre llenguatge. Marc, què sents quan veus la teua poesia passada d'imatge? Doncs és una gran satisfacció i en aquest cas, a més, una gran alegria perquè veig que reflectís molt bé cada poema i l'esperit de cada poema. Això del cromatisme viu, alegre, me satisfà molt perquè ha buscat i ha trobat que en el fons, encara que jo sóc el poeta del pessimisme, tot el món no ho diu, crec que en el fons sempre acaba en una gran esperança. Tota la meva poesia
és una gran esperança, perquè si no, no escriuria. Si fos de veritat pessimista, no escriuria. I això és el que ha trobat Paula, i ha sabut reflectir molt, molt bé. I molt transparent, tal vegada per això les tintes planes. No fa falta enfosquir res. La vida que creix, de Marc Granell, dibuix de Sant Paula P. Un llibre que està adreçat als més menuts. Sí, sí. La idea de l'editor és que siguen antologies, perquè ja hi sí, de Vicent Andrés Estellers, hi sí també de Josep Piera, que no té poesia per a infants, i per tant, i Estellers tampoc, i molt poqueta, jo sí que la tinc i per tant sí que l'han aprofitada, però la idea és agafar l'obra dels poetes que fan per adults i en una edició adequada amb il·lustracions, etc., que entre en l'escola i que puga arribar als infants. Com quan jo era menut i abans ens arribava la poesia dels grans poetes, perquè no se feia poesia per a infants, aposta, com ara se fa. Sempre la poesia ha estat... Sí, però mal, se tragàvem a Gabriel i Galán en l'escola. No, però i García Lorca, i Machado... Pocs, en aquella època ho teníem prohibit quan érem infants. La que se feia era aquesta, no se feia aposta per a infants, i per tant un poc la idea de l'editor és aquesta. Aquesta que me sembla magnífica, per altra banda. I per altra banda, transmetre ixa estima per les paraules, ixa estima per la vida, ixa estima, encara que tu dius el pessimisme, no? Ixa estima per la vida, per la pau i per la poesia. Marc Granell, Paula P., un plaer que haver compartit aquests minuts. La vida creix i que creixca eternament. Això esperem.